Ja veus. L'has vista? No, ara just acabo d'arribar i dic, vale, foto els planos d'aquí de l'exterior i... Vale. Ja veràs, l'ambientació dintre... Ja la conec, No, augmenta. He aconseguit una cosa que pocs s'ho podien pensar. Vinga, va. Hala. Correcte. Sí, senyor. Què t'he d'explicar? Continua, recrea't. Te dona la sensació esta de... Clar. Però jo el que tenia pensat és això, no? Que tingués aquí i se t'embarca. O sigui, té doble joc. Este d'aquí és absolutament... Ah, sí? Moviments suaus, lentos. I aquí